una urna a casa, si és que la persona l'abraça, li parla com si fos el seu ésser estimat, pot simbolitzar que s'està estancant el seu procés de dol. Això no passa res que es faci un mes, 2 mesos, 3 mesos, no passa res. El problema és si passa un any, passen 2, i aquella persona no pot viure sense tocar aquesta urna, sense abraçar aquesta urna, sense parlar-li. Llavors, en aquest sentit, sí que recomanem, quan passa això, fer un acompanyament al dol per poder avançar en aquest procés. I el fet que estiguin amb un columbari, sobretot, el que ajuda molt és que t'ajuda a connectar-te amb el teu ésser estimat, a poder-li expressar allò que no li vas poder dir, dir-li adeu, donar-li les gràcies, honrar-li, dir-li que te'n recordes d'ell i seguir també amb la teva vida.